Hola, gatos i gates estressades, avui més o menys estressats, ja veieu que, més relaxadets. Per què? Doncs perquè ve Nadal, perquè ja estem, falta res, hores, i bueno, volem estar amb la tranquil·litat d'aquests dies de Nadal. El Nadal ha de ser tot amor i pau, esperem que sigui així, i avui us vull parlar d'una cosa que per Nadal doncs, molta gent li agrada practicar, un esport, que diu molt amb el Nadal, que és anar a la neu. Però cuidado, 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 cuidado amb la neu. Home, per anar a la neu hem d'anar preparats. És que no podem anar xiruques a la neu. És que hi ha gent que es fot les xiruques aquelles, o les botes d'aigua de tota la vida, i se'n va a la neu. Però home, una mica de sentit comú. Com es anar a la neu amb xiruques, amb bambes o unes botes d'aigua? Bueno, doncs un cop ja estem preparats, anem doncs, a uns grans magatzems, no diré noms per no fer publicitat, anem i allà trobareu de tot, tot, des de descansos. Clar, molta gent diu, i això de descansos què és, tu? Que és una parada, una hamaca per estirar-se? No, home, no. Els descansos són una espècie de botes pels peus, per descansar, perquè quan un esquia, si és que sap esquiar una miqueta, doncs es cansa i els peus sempre fan una mica de mal, i es cansa, no? I van en descansos. Després, a l'hora de comprar el mono, el típic mono, que sí, que ha de ser molt mono, muy chic, però deixeu-se de tant chic i tanta tonteria, agafeu un mono pràctic. Perquè, esclar, es compreu aquells monos que van fins al coll. I a l'hora de fer un semzi pipí, allò d'anar al lavabo, no? Et tires 4 hores per poder fer la feina. No pot ser. Doncs, després també a l'hora, doncs clar, a l'hora d'anar, les primeres vegades que vas a esquiar, doncs esclar, tothom anem així, no facis el valent perquè acabaràs, en vez d'esquiant, acabaràs escaiolat i a l'hospital. Valla broma, pels que venen amb tu. Bé, doncs hem de, a més, quan vagis per allà, amb una mica de sort, cuidado, pots trobar, doncs, amb el Camilo Sesto i la senyora, o, no sé, gent vip, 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 Pots posar gent important i llavors no has de saber què està, Són els esquís, En fi, doncs, es vagi bé si aneu a esquiar, si no sabeu que hi hagi uns cursets molt econòmics per aprendre a esquiar, feu-los, utilitzeu aquests cursets, els monitors, sobretot aquests monitors que us ensenyen a esquiar, no vulgueu fer el valent, aneu per les pistes que us toquin i cuidado, Hi ha pistes, també és veritat que ara hi ha la neu, hi ha molta neu segons quins jocs i segons quins hi ha poca. Però no us preocupeu, quan hi ha aquells canyones que foten allà, vinga, vinga, tira aigua, i vinga neu, uau, no s'acaba. Si s'acabés la neu, no us preocupeu. Ara han inventat, sí. Ara han inventat en diversos deserts, concretament al Sàhara, han inventat també l'esquí sobre sorra. Què us sembla? El que no pensin alguns per fotre calés, Esquiar sobre la sorra. Et foten allà dalt amb un forcés. Bueno, un forcés que és un camell. Bueno, cada un té el que té. Et foten sobre un camell. Si fos a Múrcia o al Albacete, et fotrien en una mula. Doncs allà, a Marroc, t'agafen, et foten sobre un camell, et foten a dalt amb els esquís, a 50 graus a la sombra, tio. I escolta, si no esquies, no et preocupis que baixes sol. Suant amb els esquís. Això sí, com que és sorra, baixes i cop a baix, torna't a fotre el camell. I torna a pujar amb el camell, a 50 graus. Ai, bueno, doncs sí, se l'inventen totes. Això sí, és molt econòmic, Surt més barat anar al desert de Sàhara a esquiar que a la Molina o aquests puestos. Ja no parlem de puestos més vips, Anem a fer el gato estressats, avui una mica més tranquils, i comencem. Contentíssims que ja estem a Nadal, matarem un gall i a la tia Antònia li donarem un tall. Això ho deien abans. Ara no sé si és un tall o un tallet, perquè clar, com que estem amb aquestes coses del règim i aquests plats tan... que ara ja no es fa un plat, antigament posaven la taula i una olla i vinga, la pilota, el no sé què, carn d'olla, i un pava i un gall i un conill. No. Ara es posen un plat que dius, això ho he aprendido amb un llibre de cuina de 4 estrelles, 5 i mitja. I tu dius,
estrelles i mitja, i què mengem? Ah! Però és molt pijo això, eh? Vinga, fer la foto. I ja fent la foto amb el platet, i tu que tens una gana, que dius, la mare que fa parir. Però això què és? Que em menjo un plat de forquilla perquè aquí no hi ha res. Però clar, és el que hi ha. Avui es porta això. Anem a començar el gato. Va, davant. Gato estressao. Gato estressao. Gato estressao. Gato estressao. I ara anem al nostre company Marc Leirado. Benvingut. Hola. Com estàs? Molt bé. Estàs aquí il·lusionat? Ara sí. Venen Nadal, els Reis... Esperant ja les vacances per descansar. Ai, no, sí, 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 perquè clar, t'ho curres molt, això, eh? No ho sé, eh? Vols dir que t'ho curres? Sí, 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 estudio, universitat... faig mil coses, sí, sí, i tinc ganes de descansar. Vols dir que, sí, escolta, cuidado, eh? Sí, que aquest és sí, amic d'aquest, eh? Antes de monaguillo, diu, antes de cura, sí, monaguillo, és dir... Això de la universitat també és caqueo, no, sí, sí, apuntes per aquí... Apuntes no, no, a finals de semestre hi ha feina, hi ha sí, feina. Sí, tu, sí, sí, no? Sí. Tu ets dels que ja fas cara de bon nen, d'aquests que codo, eh? O sigui, codo sí, con sí, codo... Sí, sí. No diré el contrari, perquè els meus pares m'estan veient, ah, no diré el contrari. Va, llavors ja ho sabem, no, no, sí, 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 ja ho veig que sí. Vale. Doncs comencem la teva secció, no? Doncs sí, bé, començaré parlant sobre un petit tast que vam fer fa dos programes enrere, parlant sobre Gran Hermano. Gran Hermano VIP s'ha decidit que no es farà, ¿vale? Però aquesta última edició de Gran Hermano número 18 s'ha decidit accelerar-la per tal d'acabar-la abans possible, ja que l'audiència no era bona. Jorge Javier Vázquez també ha llançat un missatge al seu Instagram en el que deia que es disculpava per si no havia estat a l'alçada i perquè, bueno, degut a les baixes audiències, doncs es disculpava. Bueno, però perdona, el Javier Vázquez... Si o sigui, no està... jo entenc que no té la culpa. Ell. No, Javier, tu sempre estàs a l'alçada. Si no, oye, diles a los del decorado que te hagan un pòdium més alt, hombre. I puges a dalt i sempre estaràs, eh, a l'alçada. Com que li agrada amb ell estar dalt, eh? Pues per això. Ostres, no diguis, no me hagas la falsa modestia que te tenim calat, home. Va, home, va. Que ell sempre... Sí, sí, però bueno, ha decidit bueno, això, Emma. Va, està bé. Ho ha decidit ell, hola. No, no, ho ha fet ell a les seves xarxes socials, per tant entenc que ha sigut una decisió va, seva. Va, molt bé, molt I bé. I això, s'ha disculpat degut a les baixes audiències i a l'audiència no ha agradat gens el programa des que ell està presentant. Per altra banda, jo vaig estar la setmana passada parlant amb Mercedes Milà, la vaig entrevistar, vam passar una tarda i vam parlar, i li vaig tornar a preguntar si presentaria Gran Hermano, i em va dir que no, que van ser 16 anys que va estar presentant-lo, que van ser 16 anys molt intensos, que no se n'empenedeix d'haver-los estat presentant, però que ara, actualment, ja no vol tornar. Que properament la veurem a la tele presentant, però no se sap en quin programa. Jo m'alegro molt perquè, i a més me'n recordo quan va començar la Mercedes Milà, jo era un fan d'ella, amb aquelles entrevistes amb Miguel Bosé, bueno, fa anys, no? I era molt fan jo d'aquesta dona, eh? I segueixo sento entre cometes, perquè com que a mi això de Gran Hermano no m'agradava massa, no, jo no l'ubicava amb ella fent Gran Hermano, la tenia... Bueno, jo que tu idealitzes, no? Sí. Idealitzes una persona i jo amb ella l'havia idealitzat d'una altra manera, que veiem que és tot respectable i segueixo sent una mica fan d'ella, però per això m'alegro, perquè si fa un altre programa potser tornarà a estar... Està al 100% amb ella, no? Bueno, sí, la veurem en un altre programa i veurem a veure quin paper té. Exacte. Perquè jo crec, o sigui, ella és una gran periodista, sí, però jo crec que també li tocava un paper a Gran Hermano que tampoc és real. Vale, o sigui, ella és de les que tot el que pensa ho diu. Sí, tal qual, això ja me'n recordo. Perquè ho he comprovat jo en persona. I en directe a vegades... Tal qual. L'únic que a Gran Hermano exagerava potser una mica. Però bueno, veurem a veure el proper programa que li toqui presentar. Vale. Com Mercedes, presenta. Mercedes, Merceditas, va, vinga, som-hi. Bueno, i després doncs vinc a parlar-vos de la rera polèmica que hi ha d'una situació sentimental entre Maria La Piedra, l'actriu i tertuliana de televisió, i Gustavo González, col·laborador de Sálvame. Però, perdona un moment. Sí. Jo és que no miro massa aquestes coses. Maria La Piedra... és un actiu de cine eròtic o no? Sí.
Vale, sí, vale, sí, vale. Sí. No, és que i tertuliana parlant... en un programa que es diu Caza Mariposes. I Caza Mariposes. Vale, vale, ara ja, ja està. I de on surt aquest programa? En quin canal? A Divinity. És un programa de la fàbrica de la tele. Vale, vale, ja sí, està. Sí, sí. Vale. Correcte. Bueno, sí, doncs... tenien una relació amagada i tots dos tenien parella. Però això de la... perdona, eh? Això de la piedra, que és perquè se'ls passava per la piedra o...? No, això perquè Maria sí la piedra és un cognom... No, que no estava pensant jo ara, això de la piedra... Vale, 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 perdona, és que m'he passat. Ho reconec, va. Vinga, tornem-hi. Tots dos tenien parella. Gustavo es va separar de la seva dona i Maria la Piedra segueix amb el seu actual marit, o no, parella, nòvio, el que sigui. Tots dos tenien la relació amagades i ara realment Marc, que és la seva actual parella de Maria la Piedra, se n'ha adonat que això no pot seguir així, això no li està sentant gens bé i, per tant, ha decidit doncs, encaminar un procés de divorci. Jo vaig estar parlant amb Maria la Piedra també la setmana passada i jo la vaig veure a ella molt tranquil·la, se'n anava cap a Madrid, amb l'AVE, a Telecinco, a fer el Poli Deluxe, que el vaig veure també i realment es va demostrar que tot això es tracta d'un amor vertader i no n'hi ha res d'interès. Jo creia que era purament interès. Tu creus, sí? Sí, a veure, vaig estar parlant amb ella i em va semblar una noia sincera. Vaig veure que... Però portaves el polígrafo portàtil o no? Bueno, jo portava la gravadora. El polígrafo li van fer aquella nit. Va, tu, però aviam. Marc, que tu ets molt jove i tu ets dels que ara entren empanyant i els que teniu que anar amb el polígrafo portàtil. Bueno, poc a poc, li poses i es creix que és com un ordinador petit, tre, i pum, ja et surt de tot, eh? Tot. Porto un comptador i tot, eh? Bona inversió, eh? Potser m'ho plantejo. Porto un comptador de les vegades que ha fet l'amor. Un comptador, els cubates, s'ha fotut... Bueno, allà et surt... Sí, sí, potser m'ho plantejo, bona inversió. I llavors és color vermell, menteix com una bellaca, color verd... Color verd diu la veritat. Diu la veritat. I color blau ja és que diu super la veritat. I color groc que està entre la veritat i la mentida. Exacte. No, no, color groc és que estàs en la garjola. No, doncs va sortir la... Bueno, el Poli Deluxe va sortir realment molt afavorida a ella i es va veure, doncs, que sí, que es tracta d'un amor de sentiments i no econòmic ni interessat. Bueno, m'alegro. Sí, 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 la veritat. Mira. Molt bé, i què més em portes, va? Bueno, doncs ara ja finalment acomiadar aquesta secció de premsa del cor. Ha estat un plaer. Moltes gràcies a tots els que ens heu estat seguint, que sou molts. I, bueno, doncs ens veiem, si Déu vol, el 2018 en aquesta secció. Bon Nadal i feliç any nou. Molt bé, em sembla molt bé. I em portaràs a la piedra aquesta algun clar, dia? Clar, o sigui, jo aniré portant a qui pugui. Maria, a qui pugui, Maria la Piedra. Maria, eh? Sí, sí, piedra. Sí. Bueno, doncs a la Maria la Piedra esteu convidats sí, aquí. Sí, vindrem amb un sac ple de novetats i de coses màgiques, ja veureu. Doncs pues molt bé, sobretot amb aquestes ganes i aquesta il·lusió que li poses. Sempre. És que se't veu molt bé, així m'agrada. Doncs molt bé, moltes gràcies. I ara anem a veure el flamenco. Hombre, sí. Escolta, Marc, mira aquesta noia, que un dia l'entrevistaràs també. Ella es diu Raquel, és una noia que ha estudiat dansa espanyola, aquí ve a fer alguna cosa de flamenco. Però realment la Raquel balla amb un grup que es diu Flamencondo i ens va visitar aquí, ha estat arrel del món. És molt amiga meva i de la Maite, la dona, i per això també em va fer l'honor de vindre aquí i bueno, li hem d'agrair. Anem a veure-la i veuràs com balla, vale, no? Sí. Com balla, quin art que té la Raquel en Flamencondo. Endavant! Marta! Ale!
tirant enrere. Ai, com la sarsa mora, com la sarsa mora. Veieu com balla aquesta dona? És impressionant. Raquel, gràcies per haver estat aquí. Ha sigut un plaer. I sempre que vulguis, Raquel, estaràs aquí amb nosaltres. I ara anem a aquesta secció Ojo al Gato, que ens porta el nostre company Albert. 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 Què? Psst, estic aquí, eh? Estaves encantat, ara. T'has sí, quedat perquè... veient... O què? Ho estaves pensant? Sí, perquè no sé si avui hi ha música, no hi ha música, o toco les palmes, o... Clar, que toca les palmes. Clar, o sigui, el... Ah, quita-la! Aquí! Ah, mira! Segons meva germana, és un grup. No sé si sí? Sí, és un grup. Jo no, però escolta una cosa. Control, tornem a posar a la sintonia i... No fes palmes, per què? Perquè m'has deixat tan palmero a mi solo. Posa la sintonia que les palmes, va. Va, però... Vinga, tots des de casa. Ah, sí, m'agrada. És que em fa molta gràcia veure'm aquí. Mi mare fliparà quan em vegi ballar així flamenco i li cojo la manzana. No, muerdo la manzana i tiro la manzana. Com que muerdes la manzana? Sí, home, l'has de provar. Pues te la comes. Bueno, te menges. Però que la vas a tirar, home, no tiris el menjar. Crec que el creador de que seria la por a Apple,
era flamenco. Sí. Sí, va a ballar flamenco el dia que va... Que va que sí, sí. Se, se li va il·luminar la verge el dia que vam mantenir. Com que estem, va, Josep, venga. Com que estem en festes, me, sí. me voy a poner del... La, no sé si es veu, sí. Veus? Perquè saps què passa? Que ara es porta molt aquest, aquest sistema d'antena i jo l'associo a antigament quan no es veia bé la televisió. No sé si t'has de posar més baix perquè sí. No, ara, has de baixar-te perquè si no el cap no té cap. No sé si sí. te'n recordes que a la tele li posaven dues antenes així similars. Sí, les antenes, com se li deien? Les banyes? Sí, com unes banyes. Sí, li deien les banyes. T'imagines un prostíbul amb tot això? Sí. Bueno, és igual. Anem amb la secció. Per tu, se te'n va la vaga una mica, no? No, perquè sabríem tothom on ets. Bueno, bueno va. Parlem de l'entrada de les festes. L'entrada. Vale? La gent té ganes de festa. De festa. Ja han tingut prou històries. Ara, clar, festa. Ara festa. Arriba el Nadal, vale? Matarem el Gai i la tia Pepa pues, li donarà un tall. Però, ostres, tenim records de l'últim programa, que no sé si te'n recordes que recordàvem aquells momentos míticos, no? Sí, del Gato, sí. Quan encara jo era petit, no havia nascut. Sí. Hem estaves notat al que la ventre gent... de la teva mare encara. Sí. Estaves allà. Hem notat que la gent ens estima, sí. Vale? I ens recorda molt que hagin fet ressorgir aquestes ferides, sobretot ferides encara en ebullició. Vale? He rebut una trucada molt, molt interessant d'un telespectador, vale? D'un admirador meu, i el resultat... Bueno, meu o del programa? No, meu, personalment. Ah, vale. Són coses que passen. És un admirador personal. Sí. Sí, són admiradors personals. Hòstia, que bé. Bueno, és el que té... Sí, sí, cap, com l'entrenador personal, pues com l'amante personal. També entens que ho sé. Em va trucar, em va enviar un missatge, em van deixar un missatge de veu felicitant-me les festes de Nadal i dient coses tan maques com aquesta. Anem a escoltar-ho. Mira, Alberto, mira, que es que hace una semanita, ya que te estoy viendo, ¿me entiendes? Con el ojo al gato y esto de los vídeos de los famosos, ¿me entiendes? ¿Sabes qué pasa? Que yo soy famoso, ¿vale? Como me entero yo un día que saca un vídeo mío, ¿sabes lo que quiero decir, no? ¿Sabes estas cositas que sacas tú como si fuera así divertidillo? ¿Me entiendes lo que quiero decir? Pero la gente tiene una vida privada, ¿me entiendes lo que quiero decir? Entonces te voy a felicitar yo el 2018, pero con antelación, ¿me entiendes? ¿Vale? Porque como me entero yo que me saca unos vídeos de estos de ojo al gato y estas cositas que tú, ¿vale? Te voy a meter una preproductia, que te va a dar palma en la oreja, ¿me entiendes lo que quiero decir? Pues a ver si estamos atentos, ¿vale? A ver si nos tenemos que ver tú y yo un día ahí en plato, ¿vale? Y estas son mis felicitaciones, ¿de acuerdo? A ver si nos controlamos un poquito con esto de los famosillos, deja a los famosillos en paz, que estamos muy bien nosotros, ¿vale? Y nada, oye, que un saludito y una aguantada hostia, a ver si es que... Vols dir que m'estimen tant? No sé, tens una mica... T'ha volgut dir alguna cosa així com si ets una mica pesat o... Sí, però... Ostres, fa una mica de coseta. A més d'aquest truquing, per què no demanes als teus fans que t'envien un pernil? Pata negra, si pot ser. Clar. Jo crec que me l'enviarien ja mastegat, no? Ah, va, sí. Per favor. Tu creus que ens estimen tant, Josep? Molt. Va, sí. Va haver un que no tant, perquè em va enviar un os. Un os de... Un hueso. No, jo crec que l'home va comprar un pernil per enviar el gato estressat a tots. Però se'l anava mirant. I mañana lo mandaré, i va enviar l'os. Pobre. Bueno, mira, algú. Potser era una tècnica perquè no t'arribés mai. Bueno. També són interessants els regals en aquesta època. Un regal és un regal, s'ha de ser agraït. Sempre. El que importa és el detall. Si sí. És a l'os, doncs és a l'os. Sí, i de detalls parlem sobretot dels regals que demana Íñigo Errejón. Ah, no sé si saps qui és Íñigo Errejón. Sí, sentint sí, demanar molt. Crec que és secretari de Podemos o alguna cosa sí, així. Sí, un d'aquests. No sé, alguna història d'aquestes rares. Ellos pueden. Ellos pueden. O son Podemos, coño, diu Podemos, ellos pueden. Doncs, què és el que demana ell? Tenim el Niño Rejón, que ja ha demanat la Carta als Reis. No sé si saps que... Ell té cara de nen, No, és un nen. És un nen, però amb ulleres d'adult. Ah, vale. I tenim
tenim l'últim regal que ha demanat el Reis. Li ha vingut molt abans, perquè saps que ell té molta feina, té moltes històries. Té influència. Sí, i doncs li ha arribat el regal molt més ràpid, i és aquest. No sé si el podeu veure aquí. Josep, Íñigo Errejón s'ha demanat l'último de Frozen. Saps el que és Frozen? Jo tampoc, però... Però Íñigo Errejón segurament que estarà disfrutant amb aquest joc. Però, ojo, perquè parlant de regals, què millor que toqui la loteria? Bé. T'ha tocat algun cop alguna cosa? Home, m'han tocat moltes vegades la loteria. Moltes vegades la loteria? Sí, home. Sí, home. El dia que vaig conèixer la meva dona, el dia que van néixer les meves filles... Mira això... si m'han... Sí o no? Això ha quedat... Mira. Ha quedat bé. La gent és correia de la guia. Perdona, la gent va buscant coses quan a vegades es diu... Però jo, allà està bé que et toqui la loteria, però si ets feliç, si tens salut, que és la millor loteria que et pot tocar a la vida... Per suposat. Ara, si a més a més et toca... Però clar, és l'il·lusió de la vida, ja ho dic, de tota la vida. L'il·lusió de... No, com diu la cançó que hi ha? L'il·lusió de no sé què? L'il·lusió de... L'il·lusió de la vida, ja... Todos los días. Sí, todos los días durante toda la vida. Yo sé de gent que té 90 anys i ha jugat sempre... Bueno... Mientras hay vida y esperanza. La ilusión es la de Íñigo Errejón, perquè tenim una exclusiva... Oye, rima todo. Ilusión, Errejón. Rodolí. Mira, fa poc, no sé si te'n recordes del Petri, aquell de TV3... Bueno, sempre deia Rodolí, em feia molta gràcia, ha sigut una... Sí, doncs aquest tenia un, va. Un desliz. Íñigo Errejón, Josep, està ara mateix assajant perquè tenim una exclusiva de que aquest any tornarà a fer el sorteo del niño. Què dius? Hombre, claro, el sorteo del niño. És el seu, és el seu, és el seu. I tenim foto en exclusiva assajant d'ell. Aquests sí que es vendran, Sí. Clar, perquè aquest tio ven. Però és curiós perquè, o sigui, no destaca tant. No sé si l'estem veient ara. Ah, no. No destaca tant, el veus? Sí. Tu t'imagines Íñigo Errejón donant el premi? És que és com un trosset de pa, no? És com un nen. O sigui, encaixa en aquest tema. Clar, jo també dic una cosa. No sé com... O què succeiria... Què succeiria, perdona, si el gordo et toqués? Depèn quin gordo. Clar, aquí... Aquí està el tema, perquè a vegades el gordo et pot tocar directament o et pot caure a sobre, que seria el pitjor. Qué bien están las... Esto le pasaba a estas jugadoras, a Josep, a dos dones, ¿vale?, que no entenen molt del que és contrastar la informació. Elles efusivament van cridar que havien guanyat el gordo, havien guanyat un dels premis, i no era així, no era així. És bastant trist, perquè a més estaven en directe, i que el premi no te l'emportis a casa fa una miqueta de pupa. No sé com ho veus. T'imagina't sortint en directe i... Oh, el gordo! Què gana el gordo? La família mirant, trucant la família, tots allà, saps, amb les ampolles de cava, venga, que nos vamos a hotel, reservamos en las Maldivas, ¿vale? Y al final, no ha sido. El gordo te ha caído encima, pero entero, el gordo y la pedrera. I tant. O que li ha tocat i perd el número, la butlleta. Bueno, això ja és de metges. Sí. ¿Vale? Anem a veure els vídeos perquè, pobretes, fa una miqueta de llàstima, però una miqueta de riure també. Cuenta, enséñamelo. Ahora ya no enseño más. Una vez nada más. Ahí lo lleva ella escondido. Míralo. Es el gordo. Déjalo serio para sacarlo. Puedes tenerlo en directo, que lo vamos a hacer así un segundito. Por favor. Te estamos viendo. Esto, el primero. No es el gordo. El primer décimo que ha tocado aquí es el gordo. No es el gordo. Chiquilla. No es, corazón. A ver cómo se lo dice todo, ¿no? ¡No era 8! No es. Vale, le tengo aquí. Después llegaba el chasco. Ha sido la primera anécdota del día. ¡Ay! Ahí que no le ha tocat ni la fava. ¡Qué pena, qué dolor! Del día de Reis.
Eh? Sí, t'ha tocat algun cop la fava? Saps aquella? Sí, la del tortell de Reis. No, la veritat és que no, ara que ho dius. No? Però també hi havia la fava i un regalet, que era un algo de plàstic que posaven. Bueno, a mi sempre em tocava la fava. Jo crec que era mi germana la que m'intentava colar, perquè sempre em feia pagar. No sé si saps que si et toca la fava, doncs has de pagar el tortell. Jo deia, bueno, l'any que viene ja hablaremos. Eh? I, bueno, encara molts anys porto així. Bueno, són coses que passen amb el tema de la loteria. Per això crec que Santiago Segura i José Mota, no sé si te'n recordes que van fer una paròdia d'un anunci, d'aquell que entrava, que li costava 21 euros el cafè, 21 euros per un cafè. No sé si te'n recordes. No me'n recordo bé, però sé que ho van fer. Ells van fer una paròdia, però una paròdia que jo realment he vist la paròdia i he estat molta estona fins que realment s'ha descarregat els vídeos, perquè jo descarrego els vídeos amb seguretat. Com Golding, amb seguretat? Amb seguretat. Jo sempre, des d'internet, des de cuentes ocultes i aquestes històries. Vaja. El vídeo no té desperdici, sobretot al final. Oye, si està rient ell sol. És que és molt bon. Anem a veure'l i ara... Va, anem a veure'l. Ja el comentem. A ver, Manuel, bajas, le das un abrazo y te vuelves a casa. Pero si es que para una vez que no compro. Pues ya está, no lo has comprado, pues no lo has comprado. Fin de la historia. Enhorabuena, Antonio. Gracias. ¿Una copita? No, a mí ponme un café. Un café, un cafelito. ¿Qué? Después de esto cerrarás, ¿no? ¿Cómo voy a cerrar? Ahora que esto me van a dejar propina. Cóbrame, Antonio, por favor. 21 euros. 21 euros un café. No, un euro del café. Y 20 euros de esto. La tuya es la parodia 987 del anuncio de Navidad. Vas a cobrar por CanSino. No, Antonio. ¿Querías cobrar? Vas a cobrar el décimo y la pedrera. Bueno, vale, estàs plorant, eh? És que... No s'ha posat... Jo certifico que l'Albert no s'ha posat ceba ni res per plorar, allò que tenen a la trenta, no? Es posen una goteta i ploren els artistes. No, ell ho ha fet, d'acord, plorant. Està plorant es en que, directe. Em sembla, me parece extremadament genial que cobre el Gordo i la Pedrera. No, però perquè... Com riu, eh? Directe, eh? Quedava immortalitzat, això, eh? Vale, Albert? Molt bé. Va, vinga. I per acabar, sí. Us deixem amb... Mira, ja arriben. Per acabar, us deixem amb el sopar de Nadal d'influencers, que també va haver-hi un follón allà que no sabe ni on s'han metido. Menja una mica d'això, que no has vist unes gambes així en ta vida. Ai, no cal que contestis, si no vols. No, tranquil·la. Sí, ja menjo. Està tot boníssim. Aquest any ho ha preparat tot ell. Molt bé. Jo em conformo com a mínim que no discutim. Alegria! Que esta noche es Navidad! Sobretot això, eh? Us he preparat les millors viandes per tots vosaltres. Molt bé! Caram, Andreu, ha estat tot boníssim, eh? Que sí, carinyo. Us agraeixo a tots molt que m'heu així convidat aquest any, eh? Els homes guapos sempre són benvinguts. M'ho sembla, amigo, aquesta ja m'han passat de volta. Calla, que estàvem per una taula i ja estàvem piriri posant el vi. És curiós que haguéssiu decidit de triar aquest lloc. Tot tancat només per nosaltres, eh? Oh, sí. Tot un luxe, eh? Ara, això t'haurà costat una pasta, no? És que quan se li fica una cosa al cap no hi ha més manera. Niña, no hablar tant de comer su jamón, que está riquísimo. Algú va veure el partit de l'altre dia? Aquests fills de puta ens van robar el partit. Oh,
No seràs d'aquell cabron d'equip, tu? I parlant de robar. Ja, cada any el mateix, ostres! I parlant de robar. Què collons insinues tu ara? Doncs que m'has de pagar la reparació del cotxe del cop que li vas fotre. Deixa'm a mi. Aprofito per entregar-li la demanda de meu client. Collons, se li passa pel cap portar una empucada al sopar de Nadal! Jo! Tenia una manera ben curiosa de celebrar els Nadals, eh? Vinga, brindes les quatre! I és tot, Josep, no sé si t'ha agradat. Sí, home, està bé, la teva sensació sempre m'agrada, home, ja ho saps. I res més? Però és que m'ha agradat veure't, o sigui, m'ha fet riure, veure't riure i plorar. Has rigut i has plorat, eh? Em sembla perfecte. Va bé. I res, jo espero també que ha passat ja les festes i Nadal, tornem a estar aquí tots junts. Home, i tant, si vols, estarem aquí tots segur. I amb en Marc, m'ha agradat molt la secció d'en Marc d'avui, eh? Sí, sí, i a més em portaran a la Piedra i al Dino. A la Piedra i al Dino junts. A la Pedrera. Sí, sí, serà explosiu, això. A la Pedrera. Sí, no, Pedra i al Dino, ja va estar aquí el Dino. També. Per cert, era un tio molt trempat, eh? També. Sí, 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 trempadíssim. De veritat que venia el tio, que no ve, tio, quieto. No, sí, aquí està clar que aquí tot s'aixeca. A veure si, clar, què passarà aquí amb la Piedra i al Dino. Pot ser de dos rombos. Bueno, estic segur que ens ho passarem molt bé. Molt bé, doncs ara moltes gràcies, Albert, que tinguis un bon Nadal. Després ens despedirem tots junts. No te'n vagis, que ens despedirem tots junts. I ara anem a fer 5 cèntims de publicitat i tornem ara mateix. Endavant.